No deixem aquesta Grècia desgraciadament omnipresent, i és que l'anunci del primer ministre grec, Giorgos Papandreou, de la convocatòria d'un referèndum per aprovar les condicions de la Unió Europea per atorgar un segon rescat a Grècia ha canviat, costant-li el càrrec. La pressió, en aquest sentit, del principal partit de l'oposició, el conservador Nova Democràcia, i els líders europeus que van trobar fora de lloc la iniciativa de Papandreou, acabaran donant forma a un nou govern de concentració que no serà presidit per ell. El 19 de febrer hi haurà eleccions per triar els nous representants al Parlament grec. Ajudaran aquestes eleccions a avançar en la superació de la crisi econòmica europea o la complicaran encara més? Difícil pregunta o difícil, en aquest cas, resposta. I justament amb aquesta pregunta comencem la secció d'avui del Temps de Crisi, tots els dilluns, el Tots per Tots, amb el professor d'Integració Europea i Institucions Econòmiques Universals de l'Escola Superior de Comerç Internacional, Alexandre Muns. Bona tarda, Alexandre. Hola, bona tarda. Com veus el que està passant a Grècia? Economia i política més lligades que mai, un binomi, podríem dir, indissoluble, i la carta del referèndum plantejada per Papandreou semblava una mica arriscada d'entrada, A veure, en aquests moments la formació d'aquest govern d'unitat nacional que estaria presidit, si es confirma, pel senyor Lucas Papademo, que és una persona de molt prestigi, és una persona que és economista, que va estudiar a la Universitat Americana de Harvard, que va ser vicepresident del Banc Central Europeu, que va ser president del Banc Central Europeu, que ha assessorat a Papandreou. És una persona de gran prestigi a nivell europeu, internacional. És la menys dolenta de les sortides en aquest moment, aquest govern d'unitat nacional. Evidentment, els plaços en què es fa això importen molt, no? És a dir, Grècia no pot ser que estigui perdent tot aquest temps. Al cap de setmana Papandreou no va tenir més remei que dimitir, perquè, efectivament, tot i que jo he defensat des d'aquests micròfons la tasca que ha fet els darrers 2 anys i mig de convertir Grècia en un país que era corrupte, un país on no es pagaven impostos, en què s'havia de fer unes reformes dures, i ella ha tingut valentia d'implementar aquestes mesures. El que va fer de plantejar un referèndum, quan ja s'havia pactat, després de setmanes i setmanes amb els socis europeus, una solució a reestructurar el deute grec, com va plantejar aquest referèndum sense consultar amb els presidents de França, la cancellera alemanya, la cancellera Merkel, els líders europeus, sense consultar-los. Això va perdre completament tota la credibilitat amb aquest anunci que va fer sense consultar. Aleshores, a més, no tenia ja el suport del seu partit i havia perdut molta credibilitat. Hi havia enquestes en què el Partit Socialista a Grècia treia menys del 15% del vot. Per tant, sí, efectivament, no tenia més remei que dimitir, i ara la qüestió és que, a més, un referèndum, evidentment, sempre es poden fer referèndums, però el país, doncs, el Parlament grec ja és l'expressió, el Parlament grec actual ja és l'expressió de la voluntat popular del poble, i, a més, hauria estat molt complicat perquè la pregunta, evidentment, si es pregunta als grecs si volen estar a l'euro, diran que sí. Si se'ls pregunta si volen estar a l'euro segons les condicions del rescat, aleshores diran que els expliquin, i explicar diguéssim, en el context d'una campanya electoral, coses molt complicades, coses molt tècniques, com és el rescat grec, amb el que suposa per donar el deute del 50%, però al mateix temps fer unes reformes molt dures, això hauria estat molt complicat. En un món perfecte hauria estat bé fer un referèndum, però en aquest cas, a més, haguéssim pagat tots un preu molt alt amb la incertesa mentre es feia el referèndum. A part, Alexandre, aquest referèndum, en certa manera, hagués endarrerit, no?, una mica l'entrega de part dels diners del segon rescat a Grècia, no? Sí, perquè, esclar, aquest referèndum hagués tardat, com a mínim, com molt aviat, s'hagués fet a principis de desembre. I tenim en compte que Grècia necessita, per pagar els seus funcionaris, 8.000 milions d'euros, que ja Alemanya i altres països de la Unió Europea han dit que vaja, o diuen ja com formen govern i quan formen govern, avui. Ja es confirma que el senyor Papadeu és primer ministre d'un govern d'unitat nacional entre el Partit Socialista i Nova Democràcia, el partit de centre-dreta. O es fa avui això ja, o és que no els donaran els 8.000 milions d'euros. I, evidentment, els funcionaris tenen ganes de cobrar, com han de cobrar, però també han de posar-se a fer la feina del país i no obstaculitzar els esforços de la resta de la Unió Europea, que està intentant ajudar a Grècia. Perquè si un país com Grècia fa fallida, què passa? Què pot passar? Com ho podem explicar de manera entenedora als nostres oïdors? A veure, hi ha hagut països que han fet fallida en el passat. No seria la primera vegada de la història ni l'última.
Hi ha països, recordem doncs, el sud-est asiàtic, la crisi del 97, Tailàndia, Corea del Sur, altres països, Rússia, la crisi del 98, Argentina, el Corralito, l'any 2000... El problema és que aquest cas, com hem explicat, és diferent perquè Grècia comparteix moneda. Aquesta és la novetat d'aquesta crisi, malauradament, és que és un país que està en una situació d'un deute molt alt, d'un ràtio de deute sobre el seu PIB d'un 160%, quan comparteix moneda amb 16 altres països i, per tant, el que està és provocant un efecte de contagi i fent mal a les altres economies amb les quals comparteix moneda. Perquè la gent ho entengui, doncs és com si una família o una empresa s'ha endeutat molt més enllà de la seva capacitat ara de generar uns ingressos que li permetin tornar aquest deute. Aleshores, Grècia ha de posar-se a treballar. Resumidament, la gent, doncs, les mesures ja estan clares, però les han de portar a terme. S'han d'aplicar. S'han d'aplicar, exacte. La crisi va esclatar el 2008, van caient governs, primer el portuguès, ara el grec, Silvio Berlusconi trontolla, avui estem molt pendents de què passa amb il Cavalieri, però la crisi no dona símptomes, Alexandra, d'afeblir-se. A veure, jo no ho dramatitzaria tant, els governs van caient. Els governs, has esmentat governs que cauen perquè es fan eleccions, has esmentat països democràtics que lògicament han fet eleccions i la gent ha votat el que creia que havia de votar, per tant no hem de dramatitzar. Efectivament, hi ha governs que han gestionat millor la crisi i altres pitjors, i la gent l'ha tret les conseqüències, però no hem de posar un clau dramàtica. Evidentment, no seria la primera vegada que una crisi comporta, doncs, això, no? Eleccions anticipades, aquests relleus que estem parlant. No dramatitzem, doncs. Ho dic en el sentit de dir que és normal. Ara, Itàlia és veritat que és preocupant, clar, perquè la gent entengui aquest Fons Europeu d'Estabilitat Financera i aquests diners que porta la Unió Europea, el Fons Monetari Internacional, n'hi ha prou per salvar Grècia, que ha estat rescatada, per salvar Portugal, que ha estat rescatada, per salvar Irlanda, que ha estat rescatada, però Itàlia és una economia molt més gran que cap d'aquestes tres. I, aleshores, aquí Itàlia té uns problemes estructurals de manca de creixement, de que ha de fer reformes, per exemple, al sistema de pensions, l'edat de jubilació a Itàlia és molt més baixa que a Espanya, s'ha d'endarrerir l'edat de jubilació, s'ha d'augmentar la participació de la dona al mercat de treball, s'ha de fer una privatització de certes empreses molt ineficients, i hi ha un problema estructural que aquestes reformes no es poden fer si hi ha un govern que no té una majoria al Parlament i que, per definició, Berlusconi no vol fer votacions al Parlament perquè sap que ja no té una majoria. Aleshores, si no vol fer votacions en el Congrés, a la Càmera Baixa del Parlament italià, perquè ell ja sap que no té una majoria, com s'ha de tenir cap confiança en què porti al Congrés les mesures estructurals i les reformes que ha de fer Itàlia per tornar a créixer, per tal que pugui retornar aquest deute. Itàlia té un deute sobre el PIB de més del 120%. Per tant, és una situació preocupant. Vaja, el seu ministre de Finances li va dir la setmana passada a Berlusconi que ell era el problema i que havia de marxar. El seu propi ministre de Finances li va dir... Imagina't. Per tant, està tot resumit dient això. Justament això, en un cas hipotètic, si Berlusconi dimitís, com afectaria aquest moment tan delicat d'Itàlia? No, és que jo crec que el que estem esperant tots, precisament, és que dimiteixi. És que dimiteixi i veiem què passa amb aquest vot de confiança. Hi ha molta gent que pensa que aquest vot de confiança que té plantejat en la Càmera Baixa del Parlament italià no el superarà perquè està perdent, és a dir, no només els sindicats, sinó la Confederació d'Empresaris, fins i tot està perdent diputats del seu propi partit, que ja s'han passat a altres partits. És una persona que ha perdut la credibilitat i el seu propi ministre de Finances li diu que marxi i ja està tot resumit. Per tant, el que seria bo és precisament que és un relleu a Itàlia. Espanya va sortir ben parada, ben lliurada de la darrera cimera europea. És l'únic país del grup anomenat dels PICs, del qual es dona per fet que no haurà de recórrer un rescat financer. Zapatero ha fet bé els números macroeconòmics a canvi de provocar un atur que supera el 20%. Les coses són més complicades i precisament com que quan ha de contestar aquestes preguntes que són molt complicades en poc temps demostra que ha estat difícil fer un referèndum sobre aquests temes a Grècia. Imagina't, sí. Les xifres macroeconòmiques menys dolentes d'Espanya en temes de dèficit i deute respecte als països que hem estat parlant venen de molt endarrere. Venen de quan entre un esforç col·lectiu de tota la societat espanyola i catalana es va aconseguir que fóssim un dels països que vam entrar a l'euro quan es va fundar l'euro. I després es van mantenir aquestes xifres, però
no es va fer un canvi de model productiu a Espanya, que això ho he parlat moltes vegades des d'aquests micròfons. Havien de diversificar l'economia massa depenent del turisme i del consum intern i de la construcció que vam tenir una bombolla, i uns anys que vam tenir precisament fruit d'haver entrat a l'euro, en què haguéssim pogut diversificar la nostra economia, el nostre model productiu, perquè no fos tan dependent de la construcció, del turisme i del consum intern, no ho vam fer, menys amb alguna excepció com les energies renovables, no vam liberalitzar l'economia espanyola, no vam fer unes mesures estructurals com temes de canviar la jornada laboral, fer-la més racional, el sistema dels festius, apostar més per la investigació i desenvolupament, una sèrie de coses que són dures però que les haurem de fer. Per tant, és veritat que ara estem millor, que evidentment no hem estat rescatats, però Espanya ha de seguir fent reformes i això és dur, i ja sé que s'està passant molt malament, les persones que estan a l'atur, però precisament a Espanya ens hauríem de semblar més a Irlanda, per exemple, que és un país que evidentment ha estat rescatat, però que la gent està acceptant una reducció dels salaris, una reducció del seu nivell de vida, fins i tot a canvi de creure que el seu país doncs, podrà ser més productiu i podrà tenir un futur més pròsper, i no pensar que podem estar rebent subvencions i subvencions que simplement ja no existeixen. I això s'ha de dir, és dur, però és així. A la cimera del G20 a Canes s'ha parlat molt d'Europa i poc del tercer món. Barack Obama va dir que havia fet un curs accelerat d'Europa en aquesta trobada. Com ho valores? En part es va parlar menys d'altres temes perquè havien de diguéssim... Hi havia unes prioritats, no? I s'havia de pagar el tema grec, el foc grec, que va acabar... que evidentment aquí va ser on els líders es van trobar molt decebuts per l'anunci de Papandreou, i clar, es va perdre molt temps parlant el tema de Grècia. Sí que es va tractar temes sobre el desenvolupament i sobre altres temes, però el problema és que no hi ha un acord. Per exemple, la taxa sobre transaccions financeres, que, per exemple, Alemanya i França estan a favor d'imposar-les sobre transaccions financeres, en part perquè el sistema financer, que ha comès uns excessos també, doncs aporti uns ingressos en la resolució de la crisi i precisament per finançar temes com el desenvolupament. Doncs hi ha altres països que no ho estan a favor. El Regne Unit està en contra, la Unió Europea i països del G8 com Canadà i el propi Estats Units també estan en contra. Per tant, no és que no se'n parli, pel tema de la taxa sobre transaccions financeres, que ajudaria, per exemple, a finançar el desenvolupament, hi ha molts països que estan en contra. El Regne Unit, Canadà, Estats Units, per tant no hi ha consens. Escrius un article que titules amb un interrogant: els països emergents al rescat, et preguntes, ens han de salvar la Xina, l'Índia, Rússia i el Brasil? Salvar, potser jo ho posaré d'una altra manera, no és salvar... Ens han de recolzar? Sí, ens hem de, diguéssim, estem en una economia molt integrada i els països emergents i en vies de desenvolupament generen, com he dit alguna vegada, ja el 45% del PIB mundial, del total de la producció de béns i serveis mundials. Per tant, tenim una economia en aquests moments internacional en què hi ha molts pols de creixement, afortunadament. I és normal que Xina, Brasil, Rússia, Índia, i és molt bo que aquests països i altres emergents com Turquia estiguin creixent molt, igual que perquè són països que parteixen de nivells de desenvolupament més baixos que el nostre, igual que nosaltres vam tenir taxes de creixement més altes, doncs ara els estan tenint ells. Això és favorable i és important que inverteixin en els països desenvolupats. També són llocs on les nostres empreses estan invertint molt, per exemple, en construcció d'infraestructures com autopistes i aeroports o tren d'alta velocitat. Són països que tenen moltes coses que s'ha de fer, perquè són països, al fi i al cap, de renta mitja o baixa. I de la mateixa manera, però també tenen moltes reserves acumulades, sobretot Xina i Brasil, i algunes d'aquestes reserves poden comprar efectivament deute de països europeus, però no hem de pensar que ens salvaran. Si ho faran també pel seu interès i a canvi de contrapartides. Mario Draghi és el nou president del Banc Central en substitució de Jean-Claude Trichet. La primera mesura ha estat retallar els tipus d'interès de l'1,5% a l'1,25%. Entra amb bon peu, què et sembla? Quin paper creus fins i tot que jugarà Draghi al capdavant del Banc Central? Sí, és una mesura que és un reconeixement. Baixar els tipus d'interès és un reconeixement que la prioritat ara és evitar que l'eurozona no caigui en recessió. Recordem que no estem encara en recessió, encara que el creixement sigui molt feble i no s'estigui generant ocupació i s'estigui, sobretot a Espanya, en una situació dramàtica d'atur. Tècnicament, a l'eurozona, molts països de l'eurozona,
no està en recessió, no s'han produït 2 trimestres de creixement negatiu. És veritat que potser quan surtin les xifres sobre aquests trimestres dintre d'un temps doncs es vegi que el creixement ha estat negatiu, però encara tècnicament no hi som. Però de totes maneres, en previsió de que el creixement encara ha baixat més, es baixen els tipus d'interès. A més, s'estan comprant bons d'Itàlia, d'Espanya per part del Banc Central Europeu. El que passa que Draghi també ha de tenir en compte unes persones dintre del Banc Central Europeu i una herència per part del Banc Central Europeu que no és favorable a aquest programa de comprar bons, i per tant ha d'anar una mica en compte, sobretot que acaba de prendre el relleu. Hi ha qui li recorda a Mario Draghi, que treballava per Goldman Sachs quan aquest banc va ajudar el govern grec a dissimular el deute que després ha acabat esclatant-hi les mans. A veure, l'important és la feina que faci Mario Draghi. És a dir, quan ell estava a Goldman Sachs, com tothom quan està en una feina, segueix les ordres o fa el paper que li toca fer, no? Jo crec que això és una mica... El senyor Draghi doncs, estava a Goldman Sachs i feia doncs, el que havia de fer, i no crec que se li pugui donar la culpa a ell d'una cosa que seria molt complicada d'investigar. Parlem, si et sembla, una miqueta de la campanya electoral a casa nostra, per les eleccions del 20 de novembre, en termes econòmics. Què destacaries? El que has escoltat fins ara en aquesta campanya de qüestions relacionades amb l'àmbit econòmic. Bé, jo crec que hi ha uns programes. Jo animo la gent en què, igual que animo a que es produeixi igual que animo a que es creï en el futur doncs, una assignatura d'economia a la secundària, doncs crec que és part de l'obligació de tots, encara que sigui difícil i no sabem d'on treure el temps, però informar-nos sobre les propostes dels partits, anar a les webs dels partits, perquè evidentment els anuncis o fins i tot els debats, si m'apures, doncs són coses en què els missatges a vegades són molt mediàtics i el detall és difícil d'agafar-lo en funció d'un anunci. Evidentment, un anunci pot explicar una mica, però jo animo la gent doncs, que s'informin, que llegeixin. Demanes, en certa manera, que furguem o que ens submergim en els programes reals. Exactament, sí, i que es vagi a les webs. En fi, els partits polítics tenen penjats els seus programes electorals i la seva part econòmica també a les seves webs, i això requereix un cert temps, ja ho entenc, però entre tots, sobretot també doncs, espero que hi hagi sigui un debat, encara que hi hagi idees molt contraposades, que sigui un debat educat, en què no sigui un debat doncs, amb crispació, sinó sigui un debat educat, encara que hi hagi idees molt contraposades. Per acabar, hem de recomanar als nostres oients, sobretot els que viuen a Granollers, que aquest divendres, a 2:15 de la nit, vagin a l'Ateneu d'aquesta ciutat perquè participes en un debat sobre crisi, canvi o transformació, una altra qüestió que ens formulem, amb l'empresari i promotor de l'economia del coneixement Pere Monràs. Tu defensaràs el canvi o la transformació? Per què et decantaràs? Bé, jo vinc defensant des de fa temps amb el llibre sobre una aposta per un capitalisme més ètic i més social i més sostenible, doncs, que és un llibre que es diu Conversaciones con Marx, diàlogos en torno al liberalismo ètic. Jo defenso doncs, que l'economia de mercat és viable i continua sent viable, però és veritat que s'ha de fer més ètica, que s'ha de corregir les parts de massa especulació, sobretot del sistema financer, i això a poc a nivell internacional i a nivell europeu i a través dels poders públics i organismes internacionals s'està intentant fer, i llavors l'aposta que faig és per un canvi del model econòmic i de l'economia internacional i del sistema econòmic dintre del model que tenim, però apostant per més ètica i menys especulació. Recomanem una altra vegada doncs, aquest debat, crisi, canvi o transformació, divendres 11, a partir de 2:15 de la nit a l'Ateneu de Granollers, la capital del Vallès Oriental. Alexandre Muns, gràcies una setmana més per ajudar-nos a analitzar, a trobar resposta a totes aquestes preguntes sobre la situació econòmica que estem visquent. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit.